La vida de Toni Colom ha canviat totalment. Ara combina el món dels despatxos amb la seva nova passió, els triatlons. La vida de ciclista professional queda ja molt enrere. Fa 5 anys que ho va haver de deixar per haver donat positiu en un control antidopatge. Jo he passat pàgina. Vaig pagar. Una vegada que una persona paga els seus pecats, escolta, igual que qualsevol alto ejecutivo que el treuen de l'empresa perquè s'ha equivocat amb alguna cosa. El treuen, però no vol dir que aquesta persona no pugui tornar a fer feina per mai. Un altre se suïcida. Jo he rebut moltes bufetades, moltes, però. Ha estat dur, molt dur, duríssim. No li recomano a ningú, tot d'antes, però ha estat bo. M'ha llevat tots els xupoteros que tenia per mig. I ha pogut començar una vida nova, una vida que diu que el fa més feliç. Està aferrat 24 hores al mòbil, ara és empresari. I està orgullós de dirigir un projecte nou a Mallorca. Ha fet d'aquest hotel el primer de l'illa preparat al 100% per als esportistes. Aquí el que hem aconseguit ha estat tenir totes les instal·lacions que pot tenir un deportista tipus triatleta, ciclista o running. Una piscina de 25 metres, càmeres subaquàtiques i aigua climatitzada. En el fons de tot tenim un gimnàs específic per professionals i aquí arran de la piscina hem muntat un spa i després estem muntant una càmera de criorització. Després aquí a mà dreta hem muntat el que seria la biomecànica per al deportista. Aquí el que se fa és veure tots els defectes que pot tenir un deportista a l'hora de córrer a peu i per què se lesiona o com pot ser més eficient. Tenim el garall de bicicletes i a part de vora tenim una tenda també dedicada exclusivament per a aquests deportistes, tant ciclistes, triatletes i runners. Fa 8 mesos que hi treballa i assegura que no és gens fàcil, però ell està basat als reptes complicats. Si he pujat el Tourmalet, he pujat el Mortirolo i he corregut un Tour de França i he sofrit com un negre, en el final el món empresarial és el mateix, és sofrir dia a dia per treure les coses que les coses funcionin. Quan va deixar el ciclisme, en Toni va estar uns mesos sense fer esport. Però com la cabra tira al monte, 4 amics meus me van fer tornar a poc, has d'agafar la bici, has de nedar, has de fer això, has de venir a córrer nosaltres, i van començar així, i ara estic fent Ironmans i coses d'aquestes. Ho fa amb el mallot del seu propi club, el Toni Colom World, i triomfa. De fet, l'any passat es va proclamar campió del món de la seva categoria, de 35 a 39 anys. Nous reptes, noves il·lusions per a una vida totalment renovada. Bueno, amics, me'n vaig a fer una estoneta de bicicleta i després a continuar fent feina, que ningú regala res a ningú. Adéu.